Bueno, el sector de l'audiovisual és un sector que no ho descobrim ara, sinó que és un sector que pateix perquè hi ha una transformació molt alta des d'un punt de vista tecnològic, empresarial, des de tots els punts de vista, i aquesta transformació és la que nosaltres volem estar molt amatents per saber no només en quines formes de comunicar venen, sinó les que existeixen i que per nosaltres són un segell de legitimitat, com les podem ajudar. Hem expressat doncs, la preocupació per la salut d'aquests mitjans. Creiem que sou bàsics pel rigor periodístic, per la solvència de la professió. Hem parlat també de llengua. Per part nostra sabeu que a la ciutat estem focalitzats en aquesta preocupació de fer que el català continuï tenint bona salut a la ciutat i, per tant, també hem demanat col·laboració en aquest sentit. I aquí també volia remarcar la importància dels mitjans locals històricament. Els mitjans locals a Osona i a dia d'avui doncs, a la Catalunya Central encara continua sent així, tenen un paper clau també per la preservació de la llengua.